Recordeu: netegeu, separeu, coeu i refredeu. Les 4 normes per garantir la seguretat dels aliments. 1. Netegeu. Renteu-vos sovint les mans. Netegeu i desinfecteu estris i superfícies. Protegiu els aliments de qualsevol contaminació. 2. Separeu els aliments crus dels aliments cuinats. Utilitzeu equips i estris diferents. Tapeu els aliments. A la nevera, guardeu a dalt els aliments cuinats i a baix els aliments crus. 3. Coeu completament els aliments. Bulliu els aliments com sopes o guisats. Assegureu-vos que el centre de les hamburgueses i els pollastres estiguin ben cuits. Reescalfeu els aliments a 70 graus centígrads. 4. Refredeu adequadament els aliments. Mai deixeu els aliments cuinats a temperatura ambient durant més de 2 hores. Refrigereu el més aviat possible els aliments cuinats i els peribles, 4 graus centígrads.